Bon dia, classe, bona tarda, benvinguts i benvingudes a una sessió més de ciclisme en sala. Benvinguts a aquesta sessió on farem la volta als cingles de Tavertet. Som-hi, comencem a escalfar i agafem ritme, buscant una resistència mitjaneta a mesura que anem entrant en aquests cingles de Tavertet. Endavant, disfruteu! En aquesta sessió et presentaré 4 pujades molt intenses però molt curtes, cadascuna de 3 minuts, 4 pujades de 3 minuts, on ens endinsarem entre les guilleries i el coll s'acabra. Som-hi, endavant, benvinguts i benvingudes a la sessió d'avui. Comencem, anem agafant ritme. Anem fent pujar la temperatura i buscant les primeres gotes de suor. Endavant. Una resistència de 1, 2, 3 sobre 5, 2, 3 sobre 5. Ei, on? Meravellós. Diuen que m'assemblo a la 31, perquè 3 més 1 som 4 en el grup, som 5 a l'estut, tant i fa més el mut, si pregunto per tu, no et coneix ningú. Ens anem preparant per aquesta primera pujada de 3 minuts, l'anirem tantejant, a veure com la rep el cos. I digue'ls que piquin, això és per Catalunya, malenteo, però chillin. Ja comences a notar que la temperatura puja en aquesta cadència molt, molt còmoda, amb una resistència d'un 2 o 3 sobre 5. Confio en tu, confio que la tens. Escalfem totes juntes. I portem l'escalfament en una posició alçada. 1, 2. En el taxi, retoco els lips, surto a la tele, be ready for it. En aquesta posició alçada sempre hauràs de tenir en compte de pedalar amb la cama sencera, no només amb el turmell. Tot el cos participa a la pedalada. Endavant. Escoltaràs la music, fa temps que l'estic coquint. Escoltaràs la music que jo faig. Anem avall, segueix. I 1, 2, 3, i... Ara, comencem a notar que l'escalfament fa els seus efectes. Arriba la calor, amb ella les primeres gotetes de suor, i comencem a tenir una respiració una mica més dificultosa. Va, que ens apropem a la primera pujada de 3 minuts en aquests cingles de Tavertet. Torna a dalt i... Vull que les canes que pentin e parlen quantes històries... Relaxa els braços, relaxa les mans i porta tota la teva força a les cames. Que el veu prop de mi, vull trobar-te. Vull donar-te el que vols, ansietat, frustracions, escerrar-les. Vull que m'entres endins sense por, sense atendre raons, fins que agafe les notes colors, sense ordre. Ara, una posició relaxada que t'ajudi en el pedaleig. Demana ajuda quan siguis aquí alçada, a les mans, al tronc, per pedalar més eficient. I ara, mà, a la resistència, la baixem un punt, sí, ho has sentit bé, però també s'acceleren les cames. I busquem el doble de ritme. I... Ho tens. Vull deixar d'alienar-me a la merda. 1, 2, 3, 4.
Vull sentir-me d'on soc, d'una terra Uau, que m'hi porta prou uau. més que un país. Si no hi ets, et dono uns instants. T'espero aquí al meu costat, som-hi. Va. El concepte és molt fàcil, si ha de plorar algú que ploren ells. Imprimir caràcter i ritme. Et deixo un minutet més d'escalfament, et sembla? El necessites? Que ofega. Per afrontar la primera pujada de 3 minuts Vull que arribi algo en aquests cingles de tabartet. que si no em moc mal. I hi ha algo que m'espitja abandonar. Vull gaudir de tot sense mida, sense resistències ni frens. Sé que això baralla és la vida. Va, que tingués un plat va, valent. va, va, mala càrrega, que pugi la càrrega, que pugi. Deixa que les cames es frenin. No demanen res si ho volem Frena, tot. frena, frena i amunt. I càrrega 2-3, 2-3. Fem de l'amor una dansa tribal i que perguen i paguen amb sang estafa. Que no tot en la vida és faena. Que morir Tens una càrrega de 2-3 sobre 5, sobre 5. I en 10 segons, sent la música, enganxa't al ritme. I posa, ara sí, un punt més de càrrega, sencer, un punt sencer. Uau, 3, 2, 1, comença. Primera pujada, 3 minuts. Càrrega d'un 4,5 sobre 5. No tocaràs més la càrrega, posa-la ja, posa-la ja. 3 minuts, de 0 a 100. Seu, avall, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3, i... Va, 3 minuts. Passen ràpid. Torna amunt amb mi. Al brilli al coll una cadenita de acero. Avui punxa calcox i després punxarà Castelo. Un tecnito cabrón i Va, que t'acompanyo en aquesta primera pujada. cafetero. Pots seguir-me? Una miqueta de farruta tocava. Un branxito amb els meus tetes tocava. Un bailoteo sota el sol ja tocava. I ara que ho tens, tornem a seure'ns, sí. Palmeritas, un cochazo i un temazo del 1000. Passem Va, que hi ets, passada la primera meitat, sí senyora. amb les finestres baixades i amb la camí dels Vas increïble, mare meva, quines cames. Torna a dalt, i... cafeteros. Va, que ja ho tens. Preciós el paisatge d'avui. Natura salvatge. I amb punt de foc. Va, que quan arribem a dalt potser tenim premi, tot. Piscina ple juliol. Hem descobert la bona vida i no m'hi mous. Quina sort. Que ric que és el nostre paisatge, aprofita'l, aprofita'l. Va, que arribes dalt. Collons Miami ni que Florida Beach. Plataners i palmerites i un Passem avall, i... amb les finestres baixades i la camí dels hits. Ni podria acostumar-hi a tu dic. Mantén la posició, asseguda. Cafeteros. Et demano que pedalis rodó, que treballis eficient en aquest últim minut de pujada. Cafè pels més cafeteros. Cafè pels més cafeteros. Cadu. Pujades de veritat. Pujades superexigents en el dia d'avui. Un frappuccino a la piscina ple juliol. Hem descobert la bona vida i no Ets a l'últim minut d'aquesta primera pujada. No em deixis ara, que et necessito. Ho tens. Miami ni que Ho tens. Florida Beach. Plataners i palmerites i un temazo del 1000. Amb les finestres baixades i la camí. Va, que potser tenim premi dalt, potser tenim premi. Cafè pels més cafeteros. Els últims segons, 10, Cafè pels més cafeteros. per afrontar la primera baixada. Cafè Mà, a la càrrega. Que baixi. I accelera les cames. 1, 2, 3 i... Ja no correm de les sirenes, correm perquè hi ha taula al restaurant de 3 estrelles Michelin. I per ser feliç, només vull comptar estrelles mentre fem el bona nit. Recupera aquí. De la vida, perquè I... 1, 2, 3, 4. anem a veure vi dins la piscina i puja el volant. 10 segons i t'ho freno, aguanta. 5,
4, 3, 2, posa càrrega, posa càrrega, posa càrrega. Nota que les cames es desacceleren i busca el nou ritme. 1, 2, 3, anem amunt. Seguim baixant, recupera, recupera, recupera. Han sigut 3 minuts durs. Gràcies per continuar aquí amb mi. Disfruta les vistes d'aquest pantà de sau. El veus o no? El veus o no? Fa temps que m'he oblidat de... Anem directes. Que ens toqui l'aire. Anem directes a buscar aquesta segona pujada. Això sembla el Katrina. Quina passada. Bé, no com la Carolina. Perquè Gina, tu m'agrades. Busquem una pujada de 3 minuts idèntica a aquesta, en pendent. Però l'hem de pujar una miqueta més ràpida. Un pèl més ràpida. Sí? Va, recupera al màxim ara. Desconnecta, jo t'hi porto. El Girona a la Champions League, Sabadell a la Champions League, CD Boys a la Champions League. De lo que m'agrada mai em quedo. Comencem a preparar-la bé. Com Yao Ming. Massé i veu. I a la coda que Veu. els reels. Així que la truco i dic Gina. Tu m'agrades més que la Marina. Anem a veure vi dins la piscina. Seguim baixant. I puja el Et deixo un últim minut perquè et recuperis i et preparis. Últim minut de baixada. Abans d'afrontar la segona pujada del dia. la Marina. Mateixa llargada, recorda, 3 minuts. Piscina. I puja el volum que s'enfadi la veïna. Ara ja cadascú podrà anar al seu ritme. El Girona a la Champions League, Sabadell a la Champions League, CD Boys a la Champions League. Una càrrega fàcil. El Girona a la Champions League, Un 3, un 2, el que prefereixis. CD Boys a la Champions League. Però no et despistis, que ja veig el port. Veus el port? Anem cap allà. A la Champions League. Apropa-t'hi, apropa-t'hi. A la Champions League. Mà a la càrrega, que comença a pujar. Puja la càrrega i situa-la en un 4/5. Mitjana alta. I fes que les cames corrin. T'enganyaria si et digués Pugem més ràpid que la primera, Mateixa distància. si fes veure que em crec la meva mentida carregant aquest pes no et podria viure. Si et digués que ets l'amor de la meva vida no podria complir amb les expectatives cada dia que et visc és un puto 4 de 5, no et moguis d'aquí, estàs perfecta. I 4 de 5, hi ha d'haver poc marge per apretar més. 3 minuts. I ara sí, amunt i... Agafa't fort, relaxa els braços per això i balla-ho sobre la bici per pujar ràpid, ràpid, ràpid. Som-hi, som-hi! Va, tens el ritme, estàs dins. pel bé que m'hagis fet valdrà la pena. Estàs molt, molt dins en aquesta segona pujada. No passis Vens amb mi, jo t'hi porto fins dalt. tot el mal que em puguis fer serà pel bé que Puja les mans, balla-ho des de dalt. a veure-ho gris. I des de dalt mateix, atenció, qui pugui, mig puntet més, mig puntet més. I el cor dels ocells que No m'assec. èpic, que sigui Ara ja estic en el meu màxim, espero que tu també. si ho En el meu límit. que sigui èpic, Va, que sigui va, va. bonica. Recta final d'aquesta segona pujada del dia. Recorda que són 4. Fins quan Necessito que et guardis una bala pel final. sé que sempre hi seràs. La llum dels teus ulls es queda quan te'n vas. Vull oblidar el més important, és tot el que importa. Continua pedalant des d'aquí dalt en aquest últim minut. Que te l'has guanyat i arribem junts dalt. De merda si endavant. Quina passada, classe, quina passada. Gràcies per ser-hi un dia més. Mateixa càrrega, baixa i asseu-te. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, uah, bona. I amb 3, 2, torna a dalt i prepara't, que arribes. Va, que hi ets, que hi ets.
Som-hi, ho estàs fent genial. I si et digués que ets l'amor de la meva vida. Un punt. Veure que em 10 segons, un punt. carregant aquest pes no podria viure. Des de dalt. Va, baixa la càrrega. A un 3. I et quedes a dalt. Recupera. Fins aquí. Per parar els gols. Posaré una cuirassa per si d'entre naps i Recupera. m'enduc una carbassa. Canta-me-la. De 4, amb centrals ben contundents. Com fa? La prudència i la paciència imperant. Ara. Avall. Si les coses van mal dades penso planta l'autobús. Un menys de càrrega. 2 de càrrega. I accelera les cames. Els minuts. Som-hi i... Un shawarma amb tu és el millor que hi ha. Oh, lele, oh, la, la. Sisplau, poco picante, que no puc suportar. I em reservo a la banqueta un parell de melodrames. Que rodin les cames. No se t'escapi el ritme. Activa el Malik. Treballa des del core per transmetre la força quan toca. En aquesta baixada preciosa, amb vistes al pantà de Sau, sé que t'encanta. Fixo la mirada a terra si la cosa va pitjor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 i continua. I tota l'artilleria la concentraré al davant. A l'esquerra un blanc de l'est. Comença a posar càrrega. Deixa que les cames es frenin. 1, 2, 3 i... Oh la la, un shawarma amb tu. Aixeca la posició, respira. Relaxa les cames i balla boc i dalt. Fem-te una copa. Aprofita aquests minuts de baixada que queden. Deixaré caure, calla a prop de Deixen el cos. Tinc una casa amb piscina. Respira, fluixa. I podem anar. I prepara't per la tercera. Somriures adolescents tan repetits, tan estudiats, tan entrenats. Recorda que en ciclisme en sala la tensió, la resistència, la força mai serà 0. Estem en un 3/5 en aquesta baixadeta i et deixo un minut més perquè et posis a to i et preparis per acompanyar-me i donar-me guerra en aquesta tercera pujada. Aguanta dalt! Oh la la, un shawarma amb tu és el millor que hi ha. Oh lele, oh la la, demà hi ha la repesca i ho provaré. I avall! I... mateixa càrrega de 3. És un planet. Treballa amb una resistència constant de baixada i de pujada. Va de la de rodona. Continua, igual. Meravellosa baixada, la que t'acabes de marcar. 10 segons. Cap amunt. Mala càrrega. Busca un 4 directe i amunt. I... 3, 2, 1... Entra, tens la càrrega. Va, tercera pujada, 3 minuts. 3 minuts. Ara ja el teu company ja s'ha quedat. Només quedem tu i jo. I emanava a mi mirar, quan la vaig veure passar. Si no Tens el ritme? Ja el tens? Ja estàs dins? Doncs anem avall, mateixa càrrega. I. Les cames noten el canvi de ritme, El canvi d'estil. Cada cop que t'asseus, cremen un punt més. Però t'asseguro que et portaran dalt. Prepara't, canvi. I ara agafa aire, mou-te i balla-ho. No m'ho cantis, que et quedes enrere. Balla-ho sobre la bici. Relaxa els braços, relaxa les espatlles. T'hi portaran les cames. 1, 2, 3 i... avall. Atrapat pel seu encís, ara ja no en tinc ni 5. 4 dals i el meu instint. Boníssima, et felicito. I t'agraeixo molt que siguis aquí. Un miratge meravellós.
Torna-hi! I... Des d'aquí dalt, classe, mà, la càrrega, mig puntet, mig puntet. Et situes en aquell 4,5 incòmode, duríssim. Que piqui, piqui. Que piqui, piqui. Va, vine amb mi aquest últim minut de pujada. Vens o no? Vens amb mo? Amb el diable vaig fer un pacte. Va, que no et veig. Vine, vine. Em sento tan culpable, tinc les mans i els peus lligats. Vine, vine, ara, ara. Mirada fable. Aquí, al meu costat. Va, arribem junts. Qui canta els mals espanta, però aquest cop Lluita amb aquest últim minut atrapat pel seu encís. Ara ja no en tinc ni i cinc. acompanya'm fins dalt. Meu instint, una mirada i un bes. Em queda un 3 i no res. El bruixat i toca el 2. Sí, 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 sí. 3, 2, 1, avall. Nota el canvi, nota que les cames de sota cremen moltíssim més. 10 segons, va, classe, va. Va, classe, va. Nota la baixada de revolucions. No toquis la càrrega. No la toco. No toco la càrrega. Recupera. Agafa aire. No toquis res. Quieta, quieta, quieta. Deixa primer que la respiració torni al seu lloc. Glopet d'aigua. I des d'aquí, ara, un punt avall. Recupera del tot. Recuperació gairebé completa. Tens 3 minuts. Quina pujada ens hem apretat aquí, Però saps què? Només ens en queda una. Ens queden 3 minuts d'intensitat. Càrrega molt suau. Mitjana baixa, mitjana baixa. I ara, comencem la baixada de velocitat, que ens encanta. Anem baixant càrrega, t'ho recordo. I es van accelerant les cames. 1, 2, 3, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3. Va, que t'espero. Ja ho saps d'altres sessions on ens hem trobat i hem fet junts que la càrrega no ha de ser mai zero. T'ho recordo avui també. I ara et veig. Cooperació integral, pobles solidaris sense intermediaris, la força universal. Fantàstica. Torna'm a pujar la càrrega i nota com les cames van agafant ritme de nou. On? 2. On? 2. On? Amunt. On? 2. On? Uau. M'encantes. Últim minut de baixada. Et deixo que recuperis, que refresquis i preparis cames i cor, perquè juntes anem amunt de nou. L'última pujada del dia. La bala de la que t'havia demanat abans, treu-la ara. 3 minuts, que han de ser brutals. Molt lluny de casa, Queda't a dalt. noves criatures. Segueix-me. Ni seny ni rauxa, res ens atura. Estem al mig de la Va, Semblem Vine, extraterrestres. Va, més. Va. Ara, ara. Estem al mig de la festa. No toco càrrega. Que avui res ens molesta. Sí? I ara sí que la toco. Amunt. Ara tens el ritme. Anem a omplir-lo de càrrega. Busquem directament la màxima càrrega que siguis capaç de sostenir en 3 minuts. 1, 2, 3. Va. Necessites algun microajust? És algo misteriós. Jo pujo un punt. 3 minuts. Els últims 3. D'usos del dia. Avisada estàs. Et ve de gust? Doncs va. Són rics del cagar, estan enredats, uns desmanegats per la remata, també són salats, no saben
posició. Estem al mig de la Ho hem dit, que no tocàvem la càrrega. ja avui res ens molesta, na de na. Continua aquí baix. La màxima càrrega, la màxima resistència que puguis aguantar en 3 minuts. Si poses la mala càrrega, que sigui per pujar-la, d'acord? Va, va, va i va. Canvi, amunt i... I canvi. En platillo volador per galàxies llunyanes. Mans fermes que t'ajudin ara que les cames soles ja no poden. Encara queda botifarra, una estrella que no falta, oli d'oliva per tomata, passa el tomàtic, una cada... Que bona, que bona. Sempre fantàstic. Va, que arribarem a casa junts. Vull un nene de barri, sembla romàntic. I amunt i... Estem al mig de la festa, semblem extraterrestres, ja avui res ens molesta, na de na. Aguanta-ho, aguanta-ho, balla-ho, balla-ho. Mou-te, i les cames t'ho agrairan. Va, arribem a l'últim terç d'aquesta pujada. Últim minut. Queda't dalt. Queda't dalt. Farem un últim canvi d'estil i espero que me l'aguantis, perquè si no me'n vaig. Som-hi! Vens? Sí? Doncs avall. I... Estem al mig de la festa, Va, va, va. Aquí m'ha agradat veure. ens molesta, na de na. Al meu costat, aquí, acabant. Estàs dins de l'últim minut, no queda res, no queda res. No queda res, no queda res. Pedala rodó i arribes a mi. Va, que arribes dalt, 10 segons. Va, no toquis la càrrega. No toquis, no toquis, no toquis. I ara sí, mala càrrega, avall. I directament, a tota pastilla cap avall. 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i pap, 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 pap. Ara sí. Mare meva. M'has apretat aquí, M'encanta. Gràcies per fer-ho, gràcies per ser-hi i felicitats per haver arribat fins aquí. Cap avall! Dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva, dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva, se agotaron todas las reservas. Dona-li gràcies als il·luminats, porte la mel de l'eternitat, creu en mil guerres o l'autoritat, tenele per les 11 qui ha d'enviar. Recordo que la pressió, la tensió, la resistència no sigui zero. Si us plau, posa't en poca, posa't en molt poca, però que no sigui zero. Malic endins, no rebotis sobre el seient, asseu-te còmode, postura activa i disfruta la baixada. El mar s'ha perdut que volia amagar, l'Atlantino amor tornarà a brillar. L'amor que te donen en casa són valors amagats a la massa, l'empatia, l'espill que traspassas. 1, 2, 3 i... Escolta, calla i opina, canvia la roda i veuràs que patina. El temps ha canviat i la por és dominar. Trenca la gàbia i comença a partir. I... La religió és poesia, l'única Pop, opció que pop, ven cada pop, dia. pop. No hi ha traïció que dir que faria morir-me, quedar-me menant plama i doblegar, llevant-se l'ànima i solo qui no ten entrellat. Aneu a menjar-me la figa, ball del llit, aquesta mania. Fantàstica baixada. Acaba de dir Cal saber. i plou ben poc, 4, 20, paper i foc, les males costums s'agafen del I ara sí, mala càrrega. I deixa que les cames es frenin. Ves buscant el nou ritme. I amunt. 1, 2. 1, 2. Ho tens? Mira'm, mira'm, mira'm. Ara. Dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva, dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva. El mateix, avall, anem-hi. Gràcies als il·luminats, porte la mel de l'eternitat. 1, 2.
1, 2. M'agradaria recomanar-te una càrrega d'un 3 sobre 5. Tot i que estiguem baixant amb ciclisme de sala, que les cames no vagin mai soles, que sempre vagin guiades. 1, 2, 3. I ara sí. Gràcies per ser-hi, classe. Meravellós dia al teu costat. Canvia les mans, el mateix i amunt. Soc un podrit en un lloc avorrit, maquino atordit rere d'un menir. Poc en la realitat, falta honestedat, estic en captivitat, dissociant la veritat. Però tu tranquil, és millor riure's de la vida que morir vivint. Tots abduïts, la movie m'atabala, però jo crec que no el destí. Ara. Agafa aire. Fem alguna cosa que aquesta pària pesta. Para el paripé, un tiraré per la finestra. Posem un punt més de càrrega, una càrrega mitjana. Mitjana, un punt alta. La baixada es va fer en pla i aquest pla es va fer en el típic fals pla, que en argot ciclista vol dir una lleugera pujada. Ja la notes, que sí? Una mica de perfil avall. Sí? La tens? Va, mantenim aquí. És una pujada molt curteta. Ben intensa per això, Sé que tens cames. Torna a dalt i... Veus al final? Perseguint la nit, buscant la teva intimitat. Puresa eclipsada per un món esclavitzat. No ballaré ofuscat per un... Mou la bici. Ritme de la batxata per ataballada per... Balla-la, i se't farà més amè, t'ho asseguro. Hem vingut a liar un chicken Joe. S'ha escapat el teu pollastre. I superem aquest turonet últim. Junts. Una ronda de White Russian Joe. Una aparició, m'il·lumina mitja festa. Fem alguna cosa que... Recordo que tenim una resistència mitjana alta. Tu tranqui que ara això s'arregla. Una revelació, m'obre els ulls a mitja festa. Aquesta cerimònia és avorrida i som dolenta. I ara dinamitem la trama. Següent canvi. Anem avall, què et sembla? Anem a encendre la metge. Canviaré aquesta festa. La moguda és aquesta, incrementa la news i ja sents la potència. Va, que ens acabem de reagrupar tots. El pilot torna a estar compacte, tornem a anar tots junts. I ara que hi ets, fins dalt, juntes. Fem aquest últim minut juntes. Pren-t'ho amb calma. Anem bé. Percepció d'esforç d'un 6-7. Aguantem aquí, en aquest minut farem la transició perquè comenci la baixada. Mà a la càrrega. Ves doblant les cames a poc, et dono temps. Fins a arribar a 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, i va. T'espero si no ho tens. Sempre una mica de càrrega. Poqueta, però amb càrrega. Un, dos, tres, quatre. D'ací del carrer són 100, no guarde parner, són 100. Digue'm vostès, somie desperta i no passe fred. Ajusta si ho necessites. La gent ja s'oblida, no volen cantar. De sota se coldes una pardenya. La novesa fer la mà, vestim-me la llengua, no volen parlar. La gent ja s'oblida, no volen cantar. M'encanta. Aguanta el ritme, vine amb mi. Va, que s'acaba, fins al final juntes ja. I desfem el procés, mà a la càrrega. Anem agafant càrrega, anem agafant resistència. I notem com les cames es van frenant fins a aquest nou ritme, una mica més tranquil. En aquest 3 sobre 5 de càrrega. És un pla.
Saps quin? El que ens porta a casa, família. De la plaça no són enlloc com a casa, i si troba a faltar no troba a faltar massa. Ara, Tot se'n passa. aprofita per fer la pedalada rodona en aquests últims minuts. Perquè canvia el teu record per pols i fum. Una pressió i una resistència Què passo aquí? que siguin generoses. És un pla, però volem anar ràpid. Cada dia ens No li deixis tota la feina a la bici. caguem marxa. Imprimeix força a cada pedalada. Per la gent de l'andana, un, els que venen i i, van, per la un, gent i. ocupada, El mateix? que tots venen Anem amunt. a dalt. El passeig no és el mateix, sense les pipes enterrades, que després trepitjarem amb les sabates enfangades. Imprimeix força a cada pedalada. Em girava i tots de pedra. Treballa la tècnica del pedaleig, M'escapo que per et farà ser molt més eficient i molt més ràpid. sempre. Per tant, molt més fort. El setembre, les tristos ja no ens preocupen tant avui, perquè quan baixo del cotxe la pena se'm passa i va caient la nit i la gent es desfassa. Ves recuperant l'alè. Com a casa, i si trobo a faltar, no trobo a faltar massa. Canvi d'estil, torna avall. I I a cada nit que passo aquí estem últim canvi d'estil, baixa la càrrega, dobla les cames. T'espero, com sempre, fins que arribis amb mi. aquí estem més lluny, perquè passen anys i panys, cada dia ens fem més grans, i encara que haguem marxat seguim tots junts. I a cada nit que passo aquí estem més lluny, Ja ho saps com va això, tots junts fins al final. pols i fum. I a cada nit que passo aquí estem més lluny, Fins a arribar a casa, anys i panys, cada dia ens fem o tots o ningú. i encara que haguem marxat seguim tots junts. Gràcies per venir, gràcies per ser-hi. Som-hi, 1, 2, 3, ei! Activa l'abdominal, relaxa les espatlles i enganxa't a mi, que et porto al final d'aquesta sessió. Cau en l'oblit qui no guanya des del cor i no sap controlar les emocions. Avui no trenca el protocol. Somiadors que esperen el seu torn, el retras es fa perdre la sort. Il·lusions amb cortina de fum busquen el perdó, perden el costum. Mantingues l'anel d'infinit si estàs decidit. Avui respira fort, navegant de nit, busca el teu port. I allí Meravellós haver arribat fins aquí moltes vegades de nou. I per última vegada, mala càrrega. paraules i es Em poso i trec cadència. senyala l'hora de partir. 1, 2, 1, 2. Queda't asseguda. Cegues la sort, pot riure o plorar quan arribi el teu dor. Sospira, espera que t'arribi la mort. Queda't asseguda. Allibera el teu cor, Últim quilòmetre fins a casa. Respira. emprende el meu rumb. Avui jo Gràcies, cames, per haver-nos acompanyat. Ves baixant la càrrega en el timó i la a mitja baixa, mitja molt baixa. il·lusions que Tornem a casa, totes juntes. no mors allí. Quin dia pels cingles de Tavertet. Gràcies per venir, un dia més. Decidit, avui respira fort, navegant de nit, busca el teu port. I allibera el teu pit, he refet moltes vegades. Últim minut per beure aigua, eixugar-te la suor Noves paraules i escalar teus cims. El rei i acomiadar aquest dia meravellós. hora de partir. Corre ràpid entre els arbres i allibera el teu crit. He refet moltes Baixem un puntet més, el meu camí. hidrata't bé. Inventant noves paraules i escalar teus cims. El rellotge senyala l'hora de partir. Corre ràpid. Busqueria del tresor. Tinc els meus propis mapes, cants de sirena i trons. On és que dibuix I ara ja la càrrega l'illa del tresor. és gairebé zero. Seues platges, l'aigua crea les imatges del teu retorn. I allibera el teu crit. Notes les cames fresques, tornen a perdre temperatura. Noves paraules i escalar. És moment de parar-les del tot. Ves posant càrrega fins que les frenes. Corre ràpid entre els arbres. I des d'aquí anem amunt, a estirar. Moltes vegades el meu camí
De nou, si no t'ho coneixes, busca la màxima alçada i deixa caure els talons avall. Estira bé les cames i sent l'estirament dels bessons, la part posterior de la cama. Sí senyor, trec tota la càrrega que havia posat, m'agafo les mans per darrere l'esquena, allargo els braços, trec pit en fora i busco l'estirament del pectoral. Fem el contrari, mans per davant, empenys. Una làmina glaçada de records i tresors. I canviem a les espatlles. Trepitjar-la, caure avall. Si es desfà sota els teus peus i no saps què t'espera, seràs capaç de superar. Allarguem les espatlles, les estirem, canvi. Si te'n vas no tinguis por de tot el que deixes enrere. Avui seràs capaç d'acabar-ho amb un crit. Si te'n vas... Si hem arribat fins aquí, val la pena fer les cames, anem avall. Comença avui, serà un dia nou, sabràs dir adéu. Comencem pels quàdriceps. Que farem trontoll al món. Apropa el peu a la pelvis. Doblega la cama de terra i endua't la pelvis a prop de l'esternó. Que ressoni la cançó, que t'impulsoni el cor, que et canviï la mirada i que passis a l'acció. I ara sí, hora de canviar de cama. Genolls ben junts. Esquena ben recta. Molt bé, classe. Passem als isquiotibials. Recolzes un peu sobre el manillar, estires les dues cames i vas a buscar la cama o el peu, el que t'agradi més. Escoltant la teva veu, contemplant una mirada que retorna en abraçada bocí de ser. Una respiració profunda per baixar la tensió i canvi de cama. L'ultrarador no és un so que destruirà la constància, la insistència de dolor, que ressoni la cançó. Respirem. Que t'implosioni el cor, que et canviï la mirada i que passis a l'acció. I des d'aquí, de nou, estirem el piramidal, creues una cama sobre l'altra i et deixes anar enrere. T'asseus, rotes la pelvis cap enfora i estires els braços. Els camins marcats ara no t'esperen, no busquis res encara. Allarga l'esquena. Canviarà el destí dins d'un nou paisatge. Ho agraeix, eh? I per acabar, canvi de cama. No busquis res encara, canviarà el destí dins un nou paisatge. Rota la pelvis enrere. Crida que farem trontoll al món. I relaxa el tronc i els braços per notar el piramidal, el gluti de la cama esquerra. Existència de dolor, que ressoni la cançó, que t'implosioni el cor. Fantàstica. I per acabar, cames juntes, una mica doblegades. Anem enrere. Deixa caure el cap dins els braços. Com si volguessis arrossegar la bici. Notes l'esquena. I finalment recuperem la posició. I només em queda agrair-te que hagis vingut amb mi fins al final del dia, en aquests cingles de Tavertet. Moltes gràcies per ser-hi i ens veiem a la propera. Ella balla amb boleres de cor, diu vine aquí que et falta color, jo li faig un...